Hola, jo soc Sergi. Hola, jo sóc Adrià i he estat fent el camino amb Pau i Sergi. Jo, com no me conegueu perquè sóc nou en este canal, el meu nom és Pau. Bueno, visc a València amb Pau i Adrián, que és temporada, pues, sempre cada un no vivim gaire lluny. M'agrada fer vídeos i tal, pues vaig decidir fer esta sèrie, no? Involucrar a estos dos imbècils que han vingut en mi i veure què tal. Anem a veure el resultat. Pel matí, Xentola, ja estem de camí al camí, mai millor dit. I la cosa és que ara mateix anem a agafar, ens duen en cotxe cap a l'estació i després agafem tot el dia de trens per arribar fins a Sàrria i anirem comentant el dia, encara que siga tot un dia de tren, segur que passen coses divertides. Ara ens veiem. Per cert, a mi m'han dit que a partir d'ara nosaltres som pelegrins i que a tot el peregrí que veig li tenim que dir. La paraula clau per a mi durant tot el camino ha sigut días buenos. La paraula clau mentre feia el camino era ai mai, perquè me vaig passar tot el camino fent amai, quina pujada, amai, quina tia més bona, amai, quin cul. Bon camino, no? Jo m'he informat de lo que tenim que fer els peregrins i dels costums que tenim, o sea que teniu en compte si me comporto un poc raro, ¿vale? Inclús cançons com la de Bola de Drac o tal, estic segur de que les hem repetit més que la paraula. Però sí, bueno, vaig a ir bon camino perquè és la típica. La GoPro m'ha paregut una bona manera de contar tot el viatge. Està bé que nosaltres vegem reflexada la nostra vida gravant tot el que ha passat i no sé. És molt divertit alhora, però alhora també és un puto penyazo perquè vas tot el dia que no gravar això, sí, vinga, va, i a posar-la. Que a mi personalment me anima sempre i quan estàs això que estàs un poc decaigut, un poc lo que siga, pues jo què sé, la GoPro sempre anima i tal. Feren tantes xorrades que és difícil recordar-se de totes, però... Què passa quan tires un escupitajo en la vez, Sergi? Jo no era broma així, però més que és... Va ser molt ràpid, vaig marejar-me un poquet perquè a mi tot els viatges així ràpids en un lloc tancat pues, me maregen, però va anar bé el viatge. Va bastant ràpid. No sé, un tren ràpid, ja està. Quan vam arribar a Madrid, pues res, ens vam dedicar a... Res, vam baixar del tren. Ens vam tirar d'hores per a descobrir com cony anàvem fins a l'estació. I això implicava assustar a molta gent fent el loco per mitjà de Madrid. Adri, haz el Michael Jackson. Ahora te tienes que mover, solo tienes que hacer así. Y ya vas para atrás, tío. Mira, mira qué adelantamiento. Adiós. Mira. Cágate. Vale. Más rápido eso, pero no lo supero. Anarem buscant un dia pels carrers de Madrid perquè tenien que comprar menjar. Pesa la mochila, buscamos un día. Però vamos, jo crec que allà on anàrem algú s'anava a assustar o anava a dir menuda banda de gilipolles, però és lo normal quan se juntem este.
al día de Madrid. El día de Madrid, que sí. Ahí dicho estarà. Hi ha que destacar que al tren de 6 hores vam veure 3 pel·lícules. Una cosa de les coses més divertides que m'ho va passar al tren va ser la pel·lícula de Lego. Es que no se pot dir, se té que cantar. Todo es fabuloso. Si trabajas en equipo, todo va bien. Cosas divertidas durante el tren. En la película de Lego, en el Albia, todo es fabuloso. Todo es fabuloso. Todo es fabuloso. I així totes les coses, ja gairebé no me'n recordo. Camino a Galicia, que no me vas a foto, pues trepa de Filadelfia, en Filadelfia y cortitos. Un fuet que tú l'agafaves a Aixina, o sea, el podies agafar a Aixina de pla, saps? I clavar-te-lo tota la boca, Aixina. I Sergi se va fotre un arroz al pot. Sergi es que molt pijo para estas cosas. Pero que después... Y después, de postre, muesli. Sergi també va ser molt graciós tirant-me la pell del fuet. Y este pinche Berenam, después de despellejar a un güey, meterme aquí la pell. Sàrria. Era un poble, ja, no tenia res especial, era un poble molt gran. Sarria era com, on està l'església? En lo alt del tot, després de caminar 20 minuts a per ella. Ja tenim la credencial, que després, quan arribem on siga que arribem, perquè no sabem on anem a dormir, però quan arribem a algun puesto, pues ja traurem les coses i vos ensenyarem la credencial i aquestes coses. Una de les coses del camino que hem descobert que era una cosa increïble que mai hagués sentit perquè dius Sí, tinc novia. Sí, tengo novia. aquí está Adrián grabando. ¡Ay, la novia! ¡Ay, cómo la quiere! No és que ella siga molt pesada o ell siga molt pesat, sinó que els dos entre si fan una unió insoportable, ¿vale? O sea, jo en tot el respecte als dos, a Adri i a la nòvia. El primer alberg, gràcies a Marisa, crec que seria la xica de l'alberg. Jo vaig dormir en un sofà, al primer alberg, però bueno... I nosaltres dos en un llit. Quan se suposa que en Sarria eren les dos úniques places que havien disponibles i al final de dos feren tres. Donde caben dos, ya está. Lo mejor de tres, va.